Já vem aqui, eu daqui, aos auditório. Estamos arribados, não vejam pena. Aquestes quatre matanceres tornen més carregades que mai. Enguany duen més sorpreses i aventures, i tot amb el seu particular humor. Ei, hi ha Salamossar, has vist? Ai, Salamossar, jo em pensava que va a Salamoscar. Sí, tot. Salamoscar. I com que amb elles tot és diferent, també ho és la seva arribada a l'Auditorium de Palma. Alerta, que no està rebetjada. Aquí els espectadors les han d'ajudar a fer la mudança. Diabètiques Acelerades presenta Ses Matanceres Más Dita, 90 minuts de rialles, i on els espectadors veuran com deixen Montuïri i s'han d'adaptar a la vida d'un barri de Palma. Ideal per a xiques solteres, ni nos ni fem per nosaltres. I aquesta, que és un poc per dalt, mos va llogar un pis a Son Goleu. Hi ha molta gent allà i mos ho passam molt bé nosaltres per allà. Hi ha xinos. De tot, de tot. Hi ha negres. Oh, hi ha un d'això, un nigerià. Oh, hi ha un nigerià. Que t'agrada tu. Un turbant que me té loca. Ai, que té loca, que té loca. Ai. Una bona manera de celebrar els seus primers 25 anys de vida com a companyia teatral. Es podrà veure a la sala Mozart de l'Auditorium fins aquest diumenge. Montuïri de llor, ai, vull tornar amb esports. No ploris, tia, que riurem a Son Goleu.